Crec que són molt propers i amb molta energia. Sobretot tenim un claustre molt jove i la gent que no és tan jove també està molt involucrada. Fem molta xarxa, fem molt d'equip, compartint molt i seguint aquesta filosofia de l'escola, que és sobretot l'acompanyament. Som persones supercompromeses amb l'educació, amb moltíssima vocació com a docents i persones superacollidores. Jo vaig arribar que estava supernerviós perquè no sabia ben bé on em ficava, però em van fer sentir com un més de la família. Passionals, vocacionals, proactius, són companys, són família també, i amb molta iniciativa i empenta. Jo crec que Tutopia per mi és dels més importants perquè fa créixer els alumnes ja no només en l'àmbit acadèmic, sinó també en l'àmbit personal, a ser persones emocionalment fortes i completes. Crec que influeixen molt, sobretot en el desenvolupament personal i en conèixer a ells mateixos i a l'hora de resoldre conflictes. A la secundària ho estem veient molt, no? També que quan tenen algun problema o hi ha algun conflicte, entre ells han après molt a mediar aquests problemes i a saber trobar solucions de manera molt autònoma. Una feina molt mecànica i rutinària que no tenia res d'interès pels alumnes, ara es treballa d'una manera molt motivadora, que els nens se senten cridats i que són ells mateixos que s'inicien, que volen començar i que volen treballar. Per mi seria acollidora, molt acollidora. És difícil, però segurament és l'acompanyament. Família. Família.